Alice 2024 de la Fira de Barcelona. Avui, en aquest stand de la Fundació Impulsa Talentum, tenim la satisfacció de saludar l'Alba Escolà. Com estàs, Alba? Molt bé, bon dia, Xavier. Moltes gràcies per acompanyar-nos, sobretot per explicar-nos una iniciativa que tu ja m'has fet 5 cèntims fora a micròfon tancat, vull dir, i jo encara estic corprès i emocionat pel que m'has explicat, perquè la veritat, emociona, feu una feina meravellosa. Tu ets la gerent de Iman Corp Foundation. Explica'ns què és Iman Corp Foundation. Què feu amb la gent que no té la sort, a vegades, de tenir una vida com altres persones creiem que són normals, però que són molt més normals que nosaltres, sincerament? Mira, Xavier, Iman Corp Foundation neix ja fa 8 anys per iniciativa del president d'un grup empresarial, que és el Grup Iman, al que estem vinculats, amb una triple missió. Per una banda, apostar per el talent i la innovació, i d'aquesta manera ajudar a fer créixer el teixit empresarial del nostre país. En aquest sentit, apostem per emprenedors, investigadors que estan a les universitats, desenvolupant els seus projectes i que aquests projectes tinguin una cabuda en el mercat i puguin aportar a les persones innovació, tecnologia, noves maneres d'entendre la indústria, els serveis. Una altra de les vessants que tenim pròpiament és el talent, perquè nosaltres creiem que és molt important acompanyar el talent que existeix, perquè tenim la idea de que el talent s'està acabant, que no hi ha gent jove amb iniciativa i amb impuls, i això no és així. Llavors, a través d'aquest eix de la Fundació, acompanyem amb formació, amb educació per persones que també tenen iniciatives i a través del que nosaltres podem acompanyar i millorar la seva formació perquè siguin competitius dins del mercat. I tenim una tercera vessant que és molt important també per nosaltres, perquè ens vam donar compte que sí, que fèiem una aposta forta per la innovació, pel talent, però hi ha una part de la població, que és les persones que tenen discapacitat, que també tenen talent i que necessiten ser acompanyades en el seu dia a dia. Tant és així que dins de la Fundació tenim un centre especial de treball, que es diu Diswork, a través del que tractem de posar al mercat laboral unes 500 persones amb discapacitat mensualment. Llavors, la nostra tasca des de la Fundació va una mica més enllà, perquè les persones no només som treball, també ens hem de desenvolupar en la vida social, en l'oci, en les coses que ens agraden, disfrutar, i les persones amb discapacitat potser també ho tenen una mica diferent. I vam dir, nosaltres acompanyarem ja no només des de la vertent laboral, sinó social. Vam començar a acompanyar les persones en aquest sentit i ens vam donar compte que una persona es sent realment realitzada és en la feina, perquè al final li dediques moltíssimes hores del dia a treballar i has de fer alguna cosa que t'apassioni, perquè si no és una tortura, arribar a l'oficina cada dia. Són molts dies a l'any, són molts anys de la teva vida que has de dedicar a treballar, la teva vida professional. I ens vam donar compte que moltíssimes empreses compleixen amb el que diu la Llei General de Discapacitat, que és cada 50 treballadors has de tenir un 2% de plantilla amb discapacitat, i les estadístiques, que no ens enganyen, és que un 80% de les empreses del nostre país encara no compleixen amb la Llei General. 80%? Un 80%. Això vol dir que només hi ha un 20% d'empreses que compleixen. Llavors nosaltres, com a fundació vinculada amb aquests eixos que t'he comentat, vam pensar que teníem una missió i era acompanyar aquelles empreses que encara no compleixen, ja sigui perquè no poden complir o per desconeixement, a que siguin capaces de generar entorns laborals inclusius. Canviar una mica o ajudar a canviar la cultura empresarial dins de les seves polítiques de responsabilitat social corporativa, perquè les persones que també lideren aquestes empreses siguin capaces de detectar talent en persones amb discapacitat i les puguin incloure dins de la plantilla com un treballador més. I això és picar pedra, Això deu costar. Costa molt, molt. Costa molt. I és una llàstima, perquè, evidentment, el talent d'aquestes persones és el talent de qualsevol persona. En conseqüència, la feina que feu és abnegada i meravellosa per la capacitat que té d'incorporar aquest col·lectiu a la societat. També em deies, en el marc de l'ISEC, penso que és interessant explicar-ho, que teniu un observatori de competències digitals. Explica'ns una mica això, sisplau. Doncs fa 5 anys ja vam detectar una necessitat en el mercat. Al final, nosaltres com a fundació estem vinculats a un grup empresarial que mensualment dona feina a unes 25.000 persones. 25.000 persones són moltíssimes persones. Això és molta gent. Moltes. Treballem en molts sectors i en moltes indústries diferents. Ens vam donar compte
que la tecnologia ja és una realitat, avui ho estem veient, i té un impacte significatiu, tant en les habilitats i capacitats que necessitem nosaltres com a treballadors, com la manera en la que està transformant les empreses i la indústria. Llavors, moltes vegades hi ha un gap entre necessitat de la indústria i habilitats de les persones. I ens vam plantejar que seria interessant crear un observatori, que creiem que és un observatori pioner, on cada any, de manera anual, poguéssim anar generant informes per saber, per una banda, com estan les habilitats de les persones que o bé ja estan treballant o bé entren en el mercat laboral per primera vegada, i quines són les necessitats reals de la indústria. Vam firmar un acord amb la Universitat Autònoma de Barcelona, concretament amb la Facultat de Sociologia, que ja tenien un grup de treball que es diu GRET, que és el grup de recerca en educació i treball, i els van plantejar la possibilitat de crear aquest observatori i obrir una línia d'investigació i treball que investigués en aquest àmbit. Els hi va semblar bé, llavors nosaltres de manera anual donem feina a 2 estudiants que són o bé acabant el seu doctorat o ja postdoctorals, estan liderats per un professor i doctor de la Facultat de Sociologia, el doctor Merino, i això ens ha servit per crear un coneixement que nosaltres traslladem a la societat. Vam començar amb un primer informe prepandèmia de com estàvem en competències digitals i ara aquest any, en unes setmanes, presentarem com ha impactat també la pandèmia en les habilitats que nosaltres tenim i sabrem cap on estan en la indústria. Per tant, això també alimenta la idea que estem desenvolupant, que Imancorp Foundation és fonamental per fer aflorar el talent a casa nostra i contribueix de manera important a que a partir d'aquesta combinació amb l'autònoma hi hagi persones que puguin tenir una altra sortida professional. Per tant, és el segon check, que dirien els anglosaxons, check en la qüestió de la discapacitat i de fer aflorar aquesta injustícia que el 80% no compleixi i vosaltres acompanyeu, i check en la qüestió de l'educació i de l'impuls de talent. I tot això ha provocat, entre altres coses positives de tot el que feu, que estiguéssiu a Londres amb el European Diversity Awards. Una satisfacció, no?, que se us reconegui internacionalment la feina. Exacte, això va ser al mes de novembre. Els European Diversity Awards són uns premis que donen sobre diversitat, i diversitat en sentit ample de la paraula, i després nosaltres ens van reconèixer en l'àmbit de les iniciatives que portem a terme en la discapacitat i per millorar la vida de les persones que viuen amb una discapacitat. Nosaltres, quan treballem amb les empreses, intentem implementar algun programa innovador que tingui impacte real, impacte social, impacte real en les persones que formen part de les empreses, perquè al final tots nosaltres treballant, després som agents del canvi en el dia a dia, en la nostra vida, quan vivim coses i expliquem el que estem vivint. Llavors tenim un programa d'esport inclusiu en el que, a través de l'esport, que nosaltres també recolzem molt esportistes que tenen discapacitat, obrim la possibilitat a les empreses que visquin una jornada amb els seus treballadors, des del director fins a la persona que està a la consergeria de l'empresa, que puguin viure en un entorn lúdic, esportiu, els valors de l'esport, el treball en equip i la discapacitat. I organitzem des de partits de futbol inclusiu, pàdel inclusiu, waterpolo inclusiu, surf inclusiu, que sempre diem que anar a la platja hi pot anar tothom, anar a la platja és diversitat, però inclusió és que tots som capaços de fer surf damunt d'una taula de surf. I impacte veure com una persona amb discapacitat, de les que treballen amb nosaltres, és capaç de pujar damunt d'una taula de surf, i nosaltres, que ens sembla que ho podem fer, igual tenim més dificultats que ells, no? Al final, tots som iguals fent coses que no sabem fer. Per descomptat. I tot això, Alba, i a la recta final de la nostra conversa, em complau molt veure que ho has fet venint d'un background, que també es diu en terme anglosaxó, d'uns orígens diferents. Tu vas estudiar altres coses, però has orientat la teva vida i la teva carrera cap a aquesta abnegació i aquesta feina extraordinària que, per cert, es pot veure amb la memòria 2022 de coses que heu estat fent. Creiem en el talent, creiem en les persones. Aquesta altra, si al carrer ens trobem amb persones diverses, a les empreses també hauria de ser així. Tu no vas estudiar això, pròpiament. Tu vens d'un altre món. Què et va portar a acabar la teva carrera? Acabar, vull dir, ara. La vida continua, però vull dir, ara per què estàs fent això? Com és que vas acabar fent això?
Sí, certament, la meva formació és jurídica i durant molts anys vaig estar dedicada al món del dret, a ser advocada, però va arribar un moment en el que em vaig plantejar que nosaltres, com a persones que vivim en aquest món, hauríem de deixar la nostra empremta d'alguna manera. Llavors, el tercer sector és una manera de fer-ho, de continuar impulsant iniciatives i en algo que tu creus realment, perquè al final és el que et comentava abans, passem moltes hores a la feina i tenim que estar molt motivats i molt il·lusionats pel que fem. I al final el que fem des d'Imancor Foundation és transformar la vida de les persones i acompanyar aquelles empreses que vulguin formar part d'aquest camí. També estem molt contents que ens has transformat a nosaltres amb aquesta conversa tan inspiradora que realment, insisteixo, a un li costa trobar adjectius per qualificar la meravella de feina que feu i com ajudeu a persones de tota mena, també discapacitats, a tirar endavant i a tenir una vida més plena. I des d'aquest punt de vista, felicitats al Basculà, gerent d'Imancor Foundation. Gràcies per estar amb nosaltres a aquest certamen ICE 2024, molts èxits i a seguir amb la bona feina. Moltes gràcies, Xavier. Gràcies.